Bien, muchas gracias para permitirme estar aquí hoy, sobre todo al comité organizativo. Voy a hablar en catalán, pero sentiros libres de hacer cualquier pregunta al final si hay algo que no habéis entendido. Bé, doncs parlarem de llengües abolides, concretament de la llengua abolida de Maria Mercè Marçal, que és una poetessa catalana de la segona meitat del segle XX, i de la llengua abolida de la figura mitològica de la sirena en el seu corpus poètic. No és casual que el títol que engloba tota la poesia de Maria Mercè Marçal sigui llengua abolida, precisament. La llengua de Maria Mercè Marçal en la seva poesia és una llengua abolida perquè és una llengua de dona lesbiana, de dona creadora. És la llengua catalana i per això us agraeixo especialment poder parlar en català avui. És la llengua de classe baixa i és la llengua poètica. Per tant, tot són un seguit de llengües que Marçal les anomena abolides, pel que ara us explicaré. La llengua abolida és aquella que s'allunya de la parla normativa, per tant, aquella que és diferent de la del discurs hegemònic. Tota llengua abolida és feta de sons i de silencis. És en la seva veu, en el seu timbre, on rau tot el seu potencial, però al mateix temps és silenciada pel discurs hegemònic, no? Per tant, trobem aquesta ambivalència constantment entre el so i el silenci, que la trobarem també en la veu de la sirena, en el seu corpus poètic. Per tant, la veu poètica de Marçal és una llengua abolida, silenciada, que tot i així ens parla. I a més, ens parla d'una altra llengua abolida, que és la llengua de la sirena. La figura de la sirena grecorromana, diguem, apareix en dos poemes de Marçal, en Cançoneta lleu i a Xera. És important dir que no hi ha en cap d'aquests dos poemes una reelaboració del mite, sinó que la sirena és utilitzada de manera anecdòtica. I precisament per això doncs, trobem una única sirena, per exemple, a diferència de les dues, tres o vuit de les fonts antigues. El més important, però, que potser no és el que veiem a simple vista, sí que es manté en la poesia de Marçal, que és l'ambivalència del cant de la sirena. Altre cop, el que estic dient tota l'estona, l'ambivalència entre el so i el silenci. El primer poema, doncs, és Cançoneta lleu i diu així. Desig, abella solitària, de què fas mel si cap flor no se't bada? Fes mel i no facis tan sols cera amarga, que em tornis sorda al teu reclam de sirena. Bé, en aquest poema tenim un jo poètic femení, com veiem amb aquest sorda, que es dirigeix a un tu poètic que és el desig, i el desig pren forma d'abella i de sirena. I li demana que no fabriqui més cera, sinó que fabriqui mel, perquè vol sentir el seu reclam de sirena. No? D'una banda, veiem aquesta comparació constant amb el mite antic, sobretot la versió de l'Odissea. Homer parla de Queron Meliedea, de cera dolça, perquè aquesta cera salva la vida dels tripulants de la nau d'Odisseu, no? Que gràcies a la cera no cauen en la trampa del cant de les sirenes. En canvi, en aquest poema, per al nostre jo poètic, la cera és amarga, perquè l'impedeix sentir aquest cant de sirena. Per tant, s'assembla a Odisseu en el sentit que Odisseu també rebutja aquesta cera perquè vol conèixer el cant de la sirena, però és diferent d'Odisseu perquè la nostra protagonista no es lliga a cap masteler, no pren cap precaució, sinó que vol sucumbir al cant de la sirena. Per tant, entenem que la mel és el cant poètic, com ja passa en l'antiguitat, mentre que la cera és el silenci, és l'impediment d'aquest cant poètic. Per tant, si la nostra protagonista és un jo poètic femení, entenem que aquesta seducció del cant de la sirena ja no queda reservada als homes, sinó que qualsevol dona també pot ser seduïda pel cant de la sirena.
Per tant, la conclusió d'aquest primer poema és que la llengua, la veu de la sirena, també és una llengua abolida en la poesia de Marçal, perquè aquest to poètic, que és el desig en forma de sirena, tal com diu Caterina Riba, és capaç de fabricar tant la mel com la cera, tant el cant poètic com el silenci, no? Ara veurem, bueno, i és en la veu d'aquesta nova sirena, precisament doncs, rau alhora el seu poder extraordinari, però també la seva perdició. Veurem ara un segon poema, que és, es titula Xera. Us he posat aquí les estrofes més importants, però és més llarg. Si el voleu, el podeu demanar més tard. I veiem una mica un altre cop aquesta idea de l'ambivalència entre so i silenci en la veu de la sirena. És un poema que desafia qualsevol lògica narrativa, no té sentit, està format a base de connotacions i precisament busca desafiar tota lògica. Val? I diu així, llegiré només una de les estrofes que penso que és la més important. Xopa de cants, orba, sirena, muda. Muda de cants, tambados, sol, manartes. Nàufrag, caltiu, vaixell salvat de l'ombra. Blat a les veles. Com podeu veure, té una estructura mètrica molt concreta. Està escrita amb estrofes sàfiques, elecció que no és gens casual. I el que ens interessa especialment de remarcar són aquests sintagmes. D'una banda, sirena muda, muda de cants, la veu en fos les ones, muda de cants vençuda. Tota aquesta idea reiterada de l'emmudiment de la veu de la sirena per part del sistema hegemònic, per part d'Odisseu. Però alhora, aquests sintagmes que estan en verd, xopa de cants i clamo, indiquen la idea contrària, no? Indiquen que sí que hi ha un cant. Xopa de cants vol dir empapada de cants, per tant, sí que hi ha cants, plena de cants. I clamo, en primera persona, referit a la sirena, vol dir que la sirena està clamant, semblant al reclam de l'altre poema. Per tant, sí que té veu, no? És tota l'estona aquesta ambivalència entre el cant i el silenci. No hem d'escollir una única manera d'entendre aquest poema, sinó que Marçal el que vol és desafiar aquesta idea d'unicitat. No hi ha una única lectura poètica, com no hi ha una única lectura vital. A més, Caterina Riba també explica que aquests dos sintagmes en realitat tenen dues possibles interpretacions. Muda de cants, muda pot ser un adjectiu, és a dir, és muda, però també pot ser un verb. La sirena muda de cants. La sirena canvia de cants. Per tant, sí que hi ha cants. No? És tota l'estona aquesta idea. Bé, ja per anar acabant. Aquesta llengua abolida, per tant, a mig camí entre la paraula i el silenci, no només l'hem vist en la veu de la sirena, sinó també en la veu poètica de Maria Mercè Marçal, en aquests dos poemes. El llenguatge poètic en si és una llengua abolida perquè està feta de sons i de silencis, no? En aquests poemes hem vist la paraula, però també els silencis i també moltes formes de llenguatge no articulat, com la musicalitat, les aliteracions, les metàfores, que per tant desafien aquest discurs de la lògica. I bé, per tant, la poesia de Marçal reivindica el potencial discursiu del silenci, i és precisament en l'emmudiment on rau el to rebel i transformador de tota llengua abolida. Espero haver-vos convençut que la llengua de Marçal, la veu de Marçal, és tan persuasiva com la veu de la sirena i que, per tant, aquests dos poemes que hem vist en realitat constitueixen autèntics cants de sirena. Gràcies.